circumstàncies de Barcelona, per la capitalitat del mòbil, per tot el talent, per les universitats que s'estan dedicant a això, té un potencial molt important. Hi ha moltes aplicacions per ajudar-nos en el nostre dia a dia a la ciutat. Aquesta iniciativa té 4 grans línies de treball. Una és fomentar la innovació. Segona línia de treball, donar visibilitat a aquelles iniciatives que hi ha a la ciutat o que fan referència a serveis de ciutat. Tercera línia és necessitem escoltar-vos la vostra veu, vosaltres sou els que en sabeu. L'última iniciativa, que potser és més coneguda, existeix un portal d'aplicacions que es diu Apps Barcelona. Quin és el seu objectiu? Donar a conèixer totes les aplicacions que ens fan més fàcil la vida a la ciutat. Qualsevol informació adicional que es pugui rebre pels desenvolupadors es molt bona. Por mi punto de vista esto era muy interesante. En concreto el tema del Ice Free que comentaba que es muy nuevo y que para Apple es muy importante. Bueno, la sesión me ha parecido bastante interesante a nivel introductivo sobre todo el ecosistema Apple para el desarrollo de aplicaciones. Ho he trobat força interessant, també la introducció que han fet Apps for Barcelona de cara a fer aplicacions per la ciutat. Ayuda a mostrar lo que tú haces a un público más extenso con poco esfuerzo.